Anem a aprendre el funcionament del tester. Primer començarem mirant quines són les parts del tester i després aprendrem a utilitzar-lo. Aquest tester que tenim a l'institut és un tester molt senzillet, és barat, molt normalet, i fixeu-vos que el tenc en mode off. Sempre el guardem en mode off per no gastar la bateria. Les bateries estan aquí i és una bateria de 9 volts. Molt bé, aquí tenim aquesta part d'aquí, ens serveix per mesurar el voltatge en corrent altern, que és aquest simbolet així un poc ondulat. En corrent altern, fixeu-vos que arribam fins a 500 volts. Aquesta part d'aquí és el voltatge de corrent continu. Aquest símbol és el de corrent continu. I puc mesurar des de milivolts, veus aquí, amb una M petita, fins a 500 volts de corrent continu. 500 volts de corrent continu és una barbaritat. Seria perillós. Aquesta part d'aquí ens serveix per mesurar ohms. Veus que aquí hi ha el símbol de ohm, mesurar resistències, el símbol d'ohm. Per tant, si jo vull mesurar ohms, aquesta punteta ha d'estar dins aquesta part que té aquest tancament en verd. D'acord? Aquesta d'aquí hauria d'estar aquí. Per mesurar intensitat, només les mesura en corrent continu, veus? Aquí és el símbol de corrent continu, i l'haurien de posar aquesta part, aquest connector, dins aquesta zona. I fixeu-vos que va des de microampers, aquest símbol és de microampers, fins a 5 ampers, molt poquet, que és el màxim que podem utilitzar a un taller i en condició normal. Fixeu-vos que són intensitats molt petites, les intensitats són perilloses si són més altes que aquest valor, d'acord? I això és el que nosaltres farem servir. Hi ha altres parts que no farem servir. I aquesta és la zona. Torno a repetir, voltatge en corrent altern, voltatge en corrent continu, aquí tenim resistències i aquí tenim intensitats. Després seguirem en com funciona.